Bé, bon dia. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta roda de premsa de presentació de la darrera exposició del cicle Blanc sota negre, treballs des de l'imperceptible. La Mireia és artista pluridisciplinar, treballa com a realitzadora independent i viu en trànsit entre Barcelona i altres ciutats estrangeres on desenvolupa els diferents projectes. La condició d'estrangeria és un registre indispensable en el seu treball que l'ha portat a desenvolupar investigacions sobre la violència, el sexe, la mort, la legalitat o la veritat. Avui ens porta aquí a l'Art Santa Mònica un treball molt interessant perquè la seva acció converteix una exposició pròpia amb la possibilitat de donar a conèixer l'obra d'una altra autora. En aquest cas es tracta de la cineasta nord-americana Jill Goldilow. El que ens interessava al llarg d'aquest cicle que vam començar el mes de gener i que ha durat tot aquest any i que acabem amb aquesta exposició de la Mireia Sallarès era no només ensenyar el treball de sis artistes catalanes dones amb sis exposicions individuals, sinó sobretot desplegar els diàlegs i els vincles que aquestes sis artistes catalanes tenien amb altres creadores, amb altres persones o referents, i llavors a partir d'això vam muntar un cicle no només d'exposicions, sinó d'activitats, conferències, projeccions de cinema, i en aquest cas, en el cas d'avui, doncs el que ens interessava era evidenciar aquest diàleg o aquesta manera de treballar de Mireia Sallarès amb una altra creadora, en aquest cas la cineasta nord-americana Jill Goldilow, que doncs, per sort tenim la sort de tenir aquí i que ens acompanyarà al llarg de tota aquesta setmana en les diferents projeccions que comencen demà a la tarda fins dissabte i que hem organitzat conjuntament amb la Filmoteca de Catalunya i el Centre d'Art Santa Mònica. La idea és que a través d'aquests vincles entre les artistes que mostraven un treball de manera individual a l'espai de l'entrada del centre i alguns dels seus referents, ens interessava doncs, donar a conèixer, obrir i propagar sobretot una manera de treballar de certes artistes que té a veure amb el fet de fer audible o buscar formes per parlar d'això que nosaltres hem anomenat el blanc sota negre o l'imperceptible i que un dels fils conductors d'aquests projectes de Mireia Sallarès és precisament aconseguir parlar, com dèieu, fer parlar d'allò que habitualment no es parla, no? D'aquí la idea de l'imperceptible, o d'allò que sembla que no es pot parlar, que no circula, i el que ens interessava molt en aquesta exposició és que Mireia Sallarès no només s'enllaça amb una xarxa de relats d'altres persones, d'altres dones, com en projectes previs, sinó també, i aquest és una mica el punt central de l'exposició que inaugurem avui, ella s'enllaça amb una cadena de productors i productores d'imatges, en aquest cas doncs, el treball de Jill Goldilow, perquè d'alguna manera comencin a formar part del nostre imaginari col·lectiu. El títol de l'exposició és una cita en variació d'una pel·lícula que Jill Goldilow va fer el 1998 titulada What Farocki Taught, el que Harun Farocki va ensenyar o va dir, i tota la idea era de poder fer circular una sèrie d'informacions, no? I de relats polítics que no necessàriament tenen circulació. El cor de l'exposició de la Mireia, de la qual ella parlarà més en detall, és una entrevista, com veureu a l'espai expositiu, que la Mireia Sallarès va realitzar a la tardor del 2013 a Jill Goldilow. I el que interessa a la Mireia Sallarès en aquesta entrevista, que veureu a baix a la sala, és entrellaçar la vida viscuda de Jill Goldilow amb temes que tenen a veure amb l'amor, amb la maternitat, amb l'herència del feminisme o de la lluita feminista, amb una de les grans batalles del treball de Jill Goldilow, que és inventar o trobar un nou llenguatge per superar les formes clàssiques del documental polític tradicional, més enllà, diguem-ne, del que entenem per la veritat documental, no? A través d'aquesta idea de com repliquem o de com fem falsos documentals, però que parlen de veritats polítiques. L'origen d'aquesta exposició és, com anotava ja la Joana, és una entrevista que vaig realitzar fa un any a la Jill Goldilow, una dona que jo no coneixia de res. I és una entrevista que quan la vaig fer fa un any no sabia què em faria de l'entrevista. No sabia què faria aquesta exposició,
i no la vaig fer pensant a formalitzar cap projecte ni res per l'estil. La vaig fer simplement sabent que l'havia de fer, que tenia moltes ganes de fer-la, que m'havia topat la vida amb una dona que no només tenia una manera de treballar i d'entendre la feina creativa, el treball dels artistes, d'una manera molt clara, amb una dimensió política molt ben situada, no? I que no només això, sinó que la seva vida, no? Em semblava realment interessantíssima. És allò de que la vida no és només el que ens passa, sinó el que hem fet amb el que ens ha passat, no? I la Gil ha fet moltes coses sí, molt ben fetes. A vegades són projectes artístics, a vegades són simplement decisions de vida, però vaja. Clar, com la conec a la Gil, i això és interessant també per al que tot el rerefons conceptual de poder tota aquesta exposició i d'aquesta cadena que començava ja a plantejar la Joana, és que no sóc jo que m'interesso inicialment per ella, és ella que s'interessa per mi. No? Rebo un e-mail fa 2 anys d'una dona que jo no coneixia, dient-me que ha vist el tràiler de la meva pel·lícula, que l'ha deixat impressionada i que vol saber si pot tenir una còpia de la pel·lícula per veure-la sencera. Jo li dic que sí, li envio i ella em diu que és una pel·lícula que li sembla molt important, que ha de ser distribuïda. La idea de distribució per la Gil, com veureu, és un puntal. No? Un any després, la Gil m'ajuda a distribuir aquesta pel·lícula i és quan jo vaig als Estats Units, fem una petita gira per promocionar i allà la conec. I allà me n'adono del seu treball, de la seva vida i em sembla molt important i decideixo fer aquesta entrevista. Després és quan entenc que és un treball que encaixa perfectament en el discurs conceptual de tot un cicle, no? Que es pregunta com és això de treballar des de l'imperceptible, des de sota. Llavors, la manera de treballar de la Gil, que sovint la porta a... La Joana ha parlat d'un exemple molt clar, com és el cas del Farocchi, no? En la sala hi ha altres exemples, però ja ha involucrat aquesta idea de copiar i reapropiar-se del treball dels altres en determinades situacions, però és un reapropiament, o sigui, es parla de l'autoria, es parla de la propietat, però és un reapropiament que és un reapropiament que t'interpel·la directament en la responsabilitat de l'artista. No? Per què estàs fent això? La Gil és una persona que deixa molt clara per què fa això, la pel·lícula del Wood Farrock i tot, no és una rèplica exacta. Hi ha veus en off de la Gil i presències de la Gil a càmera dient jo sóc l'autora, jo sóc la responsable d'això i ara us explicaré per què he fet això, no? Què hi ha darrere d'això. No? L'altra part de l'exposició, no? Us trobareu una sèrie d'objectes, no són obres d'art i no les he fet jo. Són objectes que ha fet la Gil que provenen de... atrezzos de les seves pel·lícules, cartes que ella ha escrit, DVDs que pirateja, un teixit que ella ha cosit amb les seves mans. No? Per una banda ja té a veure amb el Wood Farrock i tot, la rèplica que va fer d'en Farrocchi, com una manera d'ajudar la distribució. No? Jo li pregunto a la Gil per què vas fer aquesta rèplica, i diu perquè era una forma de distribució, no hi havia altra manera de distribuir-la. No? Després hi ha una altra situació de còpia, potser la primera són en 3 èpoques molt diferents. La primera és un teixit cosit a mà, que és una còpia d'una de les pintures pop dels grans nus nord-americans, del Tom Vasselman. Era una època en què la Gil encara no era cineasta, començava a treballar com a editora i li agradava cosir i escoltar Bob Dylan a la ràdio. No? Aquí tindria un primer exemple de còpia i de diàleg amb un altre autor. Després tenim en Farrocchi, en el que ella interpel·la Farrocchi, li diu, escolta, jo vull fer això, el Farrocchi ho entén perfectament, li dona permís, hi ha tota una sèrie de coses. El tercer exemple és William Kentridge, no? Que la Gil coneix l'obra del William Kentridge, se'n queda fascinada, es posa en contacte amb la galeria per ajudar a la distribució perquè se n'adona que no es pot, si no és en un museu no pots veure enlloc les obres de William Kentridge. Per ella aquesta idea de distribució
té una dimensió política molt clara, de que quan els autors tenen aquesta voluntat hi ha una responsabilitat al darrere de qui és la propietat d'aquesta obra i com es dona la possibilitat a tothom de veure-la o no, com es facilita això. Intenta oferir els seus serveis per ajudar a que es distribueixi, però rep una resposta bastant tallant, que és l'artista ven les seves obres a la galeria i no està interessat en distribució, i decideix distribuir, des de finals dels 90, distribueix pel·lícules de William Kentridge piratejades. Les tenim aquí, en distribuirem algunes, en William Kentridge ho sap, la Gil li ha explicat, de fet la Gil durant els anys ha mantingut a l'autor informat al respecte d'aquest acte, i ella sempre té l'esperança que ara sí, ara ha arribat el moment que ho entendrà i llavors ja hi haurà una distribució que ho podrem comprar. Aquests són els objectes que teniu. Hi ha un altre objecte que té a veure amb l'activisme de la Gil, no? Que és un cartell de la seva lluita, de la seva vinculació amb la lluita antidrons, no? Que és la que actualment la té més preocupada. Ella ha estat activista durant molt temps, no? La mateixa pel·lícula Woodfrog i tot parla d'això, no? I la raó per qual hi ha en aquests pòsters està lligada amb el text que la Jill Godmilow va escriure per al llibret, teniu el text en el llibret de l'exposició, en què, per sorpresa nostra, en comptes de fer un text simplement parlant de l'exposició, ens va presentar un text que entremig té unes interferències que són pàrrafs parlant de la problemàtica dels drons. No? Llavors aquesta mena d'infiltrar-se i d'ocupació és un petit exemple també de com ha anat aquí. Això no són obres d'art, són objectes de la Gil, però ja ha decidit quins, però hi ha hagut tot un diàleg, no? de què hi va o no hi va. Per tant, per acabar, diguéssim que això és una exposició individual multitudinària, no? I too, and more important, when I saw Farocchi's film, Inextinguishable Fire, i encara més important, quan vaig veure la pel·lícula de Farocchi, El foc inextinguible, I was really stunned. Em vaig quedar astorada. One to learn his analysis of how it is that something like Dow Chemical, huge industrial chemical facility, huge, convinces people to make napalm. If you remember what napalm is, it's actually jellied gasoline, which was dropped on Vietnamese villagers. Oh, I forgot about you. Bé, em vaig quedar astorada, com he dit, primer per l'anàlisi que feia de com Dow Chemical, una enorme fàbrica, convencia la gent per fabricar el gas napalm. No sé si sabeu què és el gas napalm, però és una mena de gasolina gelificada que es va utilitzar a la guerra del Vietnam. To get them to give up their homes and their rice fields, which they had owned for 5 generations, 10 generations. Yeah, you can go on. Okay, because there was a theory that if you could get all the peasants to move off their land, what would be left would be the Viet Cong, and then you could kill them and win the war. El que volien era arrasar els pobles, perquè la teoria era que si eliminaven a totes les persones dels pobles, el que quedaria era els Viet Cong, i llavors podrien eliminar el Viet Cong. So there was a napalm, it was used in the Korean War, but it didn't stick to human skin, it could be wiped off, and it was extinguishable, you could pour water on it and it would go out. So the Department of Defense came to Dow Chemical, said, make us a better napalm. And the question that Farocchi is dealing with in his film is, how is it you get people like you and you and me and you to make napalm? And he answers it in the film, but I won't tell you the answer right now. La guerra de Corea es va utilitzar un napalm que no cederia al cos de les persones i que era extingible. Llavors el Departament de Defensa per la Guerra del Vietnam va intentar convèncer, va demanar a Dow Chemical que fabriqués un napalm millorat. I
en aquesta pel·lícula de Farocki es parla de com es pot convèncer la gent per fabricar un gas napalm millorat. I es dona resposta, però jo no us la donaré ara. So he makes an analysis which is useful for all of us who work. What is the result of our labor when it's put with other people's labor? What is the product, you know? And it's a film. The Vietnam War was way long time finished when I made my film, so it was not so much to a film against that war, but it was his analysis of how labor is constructed, for instance, to make napalm, that I was interested in. Així doncs, es fa una anàlisi, que pot ser útil per tots nosaltres, de quin és el resultat del treball, el producte d'aquest treball. Quan jo vaig fer la pel·lícula, la guerra del Vietnam ja estava acabada, per tant no és una pel·lícula de protesta contra la guerra del Vietnam, sinó que explicava com es construïa el treball. So I made the replica for three reasons. One was mentioned, was a way to get attention to Farocki's film, by making this replica, an outrageous thing to do, to copy a non-fiction film that already exists. Jo vaig fer la rèplica del film de Farocki per tres motius. Primer, perquè es prestés atenció al film de Farocki. Vaig fer una còpia d'un film que no era de ficció. And to learn how to make this kind of film, because the techniques, the strategies of his filmmaking were not at all what I knew, which was pretty traditional documentary filmmaking. So to promote, to be provocative toward other filmmakers, to consider these kinds of strategies, and if you watch the film, you'll learn more about that. També per aprendre a fer films amb estratègies mixtes, per promoure i ser provocativa per altres cineastes perquè utilitzessin aquestes estratègies diferents. And also maybe the third reason, because as an American who was responsible for that war, 10 years of war, 2 million Vietnamese dead, 58,000 Americans, I thought somehow it might be important to take responsibility for that and not let just a German who was not responsible for that war be the one who speaks brilliantly about the subject. So it was a way of saying, me too, I will make this film, I will put it in English and not in German. I will make it perfect and in some way own it, own the problem. I el tercer motiu és que jo, com a americana i com a responsable d'aquesta guerra, també una guerra que va durar 10 anys, en què van morir 2 milions de vietnamites i 58.000 americans, volia assumir responsabilitat i no deixar que un alemany parlés brillantment d'aquest tema i se'n fes el responsable. Per això també ho vaig voler passar a l'anglès i fer-me'n propietària també. Okay, now I go to the beginning of my notes. So I want to celebrate Mireia's courage to imagine and to produce such a very complicated and I hope profound exhibition. Vull celebrar la valentia de la Maria en crear aquesta exposició. Of the rest of this sentence. Mireia, perdó, Mireia. The rest of this sentence, to make an exhibition of non-art. Nothing in this room downstairs was made as a objet d'art, you know, as something that I thought of as a piece of art. És una exposició de no art. You could say that she has made a kind of provocative archaeology of my life and my films. And I call the exhibition What Mireia Taught, because she forgive me, because she taught me a couple of things about myself I never understood. One is dubious, that I steal from other artists, which I never saw this pattern in my work, that I kept taking other people's stuff and using it.
And two, a little more flattering, that my impulse when I find something that's remarkable, because it's miraculously made, or it's such a fresh idea, or important politically, that my instinct is to say, how can I get everybody else to see this? I better stop. Yeah. El que ha fet ella és com una arqueologia provocativa, no? Sobre la meva vida i les meves pel·lícules. I jo potser l'anomenaria el que la Mireia m'ha ensenyat. Ella m'ha ensenyat dues coses sobre mi. Una, que jo robo dels altres artistes, un patró que no havia vist abans. I, en segon lloc, l'impuls que tinc quan veig quelcom que és notable, alguna cosa que està feta de manera miraculosa, una idea fresca, alguna dimensió política, i les ganes que això m'impulsa a fer-ho arribar a tothom. Like a child who finds something on the beach and then runs up and back along the beach saying, look what I found, look what I found. This is my impulse to cinema somehow. És com un nen que troba una cosa a la platja i comença a córrer amunt i avall dient, mireu el que he trobat, mireu el que he trobat. Doncs això és el que em passa a mi. And by the way, to fix one more thing, the reason I called up Maria, I wrote to her, and I took it upon myself to distribute her 5-hour film about female orgasm in the United States, was because I thought it was the most important film I'd seen in years because of the subject, because it's what I say, I've said it in print, is the most repressed subject that I can think of. 70-year-old women, feminists, can't talk about orgasm even with other women. So this film of hers, which is 5 hours of Mexican women talking about orgasms and patriarchy and atrocities of war and many other things, but starting with orgasm, I said we must distribute it because every woman in the world needs to see this film. So it was not just any old film. I don't go calling up people and saying, we got to distribute your film. I only do it when I think it's critically important. And I hope this film has been shown in Barcelona, yes? Yes, okay, good. Your problem. El motiu pel que vaig trucar a la Mireia era perquè jo vaig voler distribuir la seva pel·lícula de 5 hores sobre l'orgasme femení, el volia distribuir als Estats Units. Jo vaig pensar que era la pel·lícula més important amb què m'havia trobat en molts anys, precisament perquè parlava d'un tema que potser és el tema que està més reprimit. Jo tinc 70 anys, sóc feminista i no puc parlar de l'orgasme femení. És una pel·lícula de 5 hores de dones mexicanes que parlen de l'orgasme, del patriarcat, etc. I li vaig dir això, que l'havia de distribuir. No penseu que jo normalment truco a qualsevol per distribuir les seves pel·lícules, perquè sí, i espero que es distribueixi a Barcelona, que s'ensenya a Barcelona, vaja. Okay, and the film is on DVD if you want to see it. Està en DVD si el voleu veure. Okay, so these two patterns, this stealing and this desire to circulate what I love, you know, and what I think is important is in some way the subject of this exhibition. So there are all kinds of odd things. There's the very first thing I stole, which is this fabric hanging, which was a copy of this Tom Wesselman painting. Why did I do that? Because it's two breasts, two beautiful breasts, and I was fascinated with how one line puts one breast behind the other breast, and I didn't understand it, so I made a fabric copy of it. So it was not a political moment for me, but it was the beginning of something. Així doncs, hi ha aquests dos patrons, no? A l'exposició, aquesta idea de robar i el desig de fer circular les coses que m'agraden i que trobo importants. Això és el tema de l'exposició. Hi ha algunes coses potser rares. La primera cosa que vaig fer és doncs, robar aquesta tela d'un quadre de Tom Wesselman que per mi mostrava dos pits bonics. Jo vaig trobar que era fascinador, un pit davant de l'altre, no? I no ho entenia, per això ho vaig copiar i no era res polític.
En primer lloc, no és aquesta la primera vegada ni serà l'última que col·laborem amb Santa Mònica. Hi ha una relació molt fluida, però en aquest cas, quan vam venir a veure la Mireia Sellarés i l'Assumpta i la Joana com a comissàries de l'exposició, doncs va quedar molt clar que estàvem parlant d'un territori molt proper d'una de les nostres, és a dir, d'una cineasta amb una obra al darrere i que, a més, doncs, utilitzava aquest llenguatge cinematogràfic com a llenguatge transversal per a altres sectors de l'art. Aleshores, quan la Gilgot Millow doncs, replica o desplega treball d'altres cineastes, distribueix materials que no tenen sortides comercials o fa aquesta feina de reapropiament de materials aliens, doncs també està fent una mica la mateixa feina que fem les filmoteques. És a dir, què és si no programar que reapropiar-se del treball dels altres per presentar-lo amb un determinat discurs. I per tant, des d'aquesta perspectiva, doncs, com a Filmoteca de Catalunya estem molt més que satisfets de presentar aquests tres programes al voltant de la Gilgot Millow i molt amb el seu esperit. Vam estar treballant molt amb la Mireia Sellarés i amb la Joana sobre el contingut d'aquesta sessió, sobre l'equilibri, i com veureu, doncs, hi ha una barreja de treballs propis i també de treballs aliens. La primera sessió, òbviament, i gairebé per al·lusions, és aquest díptic del foc inextinguible i el que Farocchi va ensenyar, que també ens serveix per retre homenatge a Farocchi recentment desaparegut. La segona sessió, el dijous, té com a objecte central el tema de Polònia, del qual se n'ha parlat, però també hi ha el curtmetratge de Road, de Chen Jie-Jien. I el divendres, a l'eix central, és el tema del teatre, bàsicament la peça sobre Grotowski, que és una altra forma, diguéssim, de transversalitat del seu discurs. Per tant, encara que sigui una petita mostra, només amb tres sessions, però amb sis peces, jo crec que és prou representativa per entendre perfectament quin és el treball i quin és el discurs i la filosofia de Glanés o de Lladre que hi ha darrere del treball de Gilgot Millow. Sí, per suposat, no cal que afegeixi que en aquella m'ho demana, que Gilgot Millow estarà present a les tres sessions amb altres convidats, la Mireia a la primera sessió, Norma Falconi a la segona i Anna Caixac i Jordi Coca a la tercera. I potser només per acabar dir que després d'aquests tres dies de projeccions a la Filmoteca, amb aquestes dobles projeccions, acabarem el cicle de la Gilgot Millow aquí el dissabte, a Santa Mònica, també amb una doble projecció de les seves pel·lícules, i en particular amb unes pel·lícules difícils, radicals, sobre dues de les primeres figures públiques americanes d'homosexuals que van morir de sida i bueno, que entronca amb aquesta línia també de treball que tens al seu cinema de parlar de la sexualitat i en particular de l'homosexualitat i que acabarà aquesta projecció de cinema del dissabte amb una acció de repartiment de còpies piratejades d'aquests DVDs del William Kentridge a les 7 i per tant us convidem a venir si us interessa.